Arts Libris, la Fira Internacional del Llibre i Edicions d'Art, Fotografia i Disseny, ha obert les portes de la seva quarta edició a l'Art Santa Mònica. Galeries d'art i fotografia, llibreries especialitzades, escoles d'art i disseny i fins a un centenar d'expositors s'apleguen per mostrar els seus treballs en una trobada que esdevé una de les més importants del sector a Europa. Val la pena venir-ho a veure per veure la força que té el sumar llibre i art tot junt, no? Jo crec que probablement és una de les mostres més importants que hi ha a Europa sobre els llibres i l'art, i per tant, home, jo crec que ens posa en una situació molt bona com a ciutat i com a país. Enguany la Fira centra la seva mirada en la fotografia, una disciplina que cada cop desperta més interès en l'àmbit de l'edició. A Barcelona es fa il·lusió de trobar amb els de casa teva, i aquest any una mica amb aquesta novetat d'introduir la fotografia, a veure si és un camí nou que ens pot ajudar a continuar tirant endavant. Necessites una fira perquè passi alguna cosa. I aquesta fira ha anat creixent. Hòstia, jo he vingut anat de visitar en altres anys i realment aquest any ha crescut moltíssim. I l'espai és preciós. Tallers, xerrades i exposicions complementen el programa d'una cita que no vol ser només una trobada especialitzada, sinó tot un esdeveniment cultural.